dia. Anava a dir bona vesprada, acostumats durant aquests 24 anys a fer l'acte a poqueta nit per anar a sopar. Bon dia i benvinguts i benvingudes totes a Pedreguer. Representants de l'Ajuntament, membres i exmembres del jurat, premiats, representants de les entitats premiades enguany, autoritats, a totes i tots els que, com cada any, sou així presents, participant del goig que suposa per al poble de Pedreguer el fet de tindre instituïts uns premis, els Premis d'Honor Vila de Pedreguer d'un gran recorregut, abast i volada, gràcies per la vostra presència. Els Premis d'Honor són l'esdeveniment institucional més important de Pedreguer i més enguany que fan 25 edicions. 25 edicions carregades sempre d'emoció i d'emotivitat. Suposen ja un gran nombre d'entitats i personalitats premiades, reconegudes per la nostra vila i mostren molt bé el lloc en què es troba el nostre poble, sempre amatent a la solidaritat, a la valoració de la nostra cultura, història, costums, etc. I sí que m'agradaria recordar l'any 92 el primer jurat format per Josep Maria Costa, Vicent Miquel Gilabert, Júlia González, Vicent Gilabert i Josep Maria Comès, que van encetar aquests premis i que, per fer un poc de memòria, van premiar encertadament, com sempre fan, en cultura a les escoles de música de la Marina Alta, en defensa de les llibertats i la solidaritat a Metges Sense Fronteres i al mèrit urbanístic o arquitectònic l'Ajuntament d'Alcoi. Ens trobem reunits així per reconèixer públicament la tasca i la brillant trajectòria de les persones i entitats premiades. Com deia, portem ja 25 edicions de Premis d'Honor i esperem viure'ns moltíssims més per compartir-hi il·lusions, treball, gaudi, esperances i tantes sensacions que han aconseguit i aconsegueixen transmetre'ns totes aquelles persones que al llarg de la nostra història ja hem guardonat i totes les que reconeixerem en un futur. Obrir aquest entranyable i alhora transcendent acte del nostre Ajuntament, de la ciutadania de Pedreguer i també de totes les persones que d'una o d'altra manera estan amb nosaltres, suposa per a mi una gran alegria. En dies com el d'avui, enaltim els valors de la solidaritat, del respecte, de l'estima, de la nostra cultura i història, de la nostra societat, del paisatge, de la terra, de la llengua, de tantes coses. Vull adreçar-me una vegada més a tots els membres del jurat per agrair-vos i expressar-vos la meva més sincera admiració per la tasca que any rere any esteu duent a terme. La vostra dedicació i abnegació per dur endavant el càrrec que lliurement heu assumit és indispensable per a la continuació dels Premis d'Honor Vila de Pedreguer. Sens dubte, una vegada més, es fa evident que les persones i entitats sobre les que enguany han recaigut els premis són totes, pels diferents motius que ara mateix ens exposareu, mereixedores del nostre reconeixement. La tasca humanitària de Proem Ait, la defensa de la llengua i la cultura de la gossa sorda o el respecte amb el territori de José Luis Romany són objectius justos on la mirada del nostre jurat s'havia de dirigir algun dia. És per al poble de Pedreguer un honor ampliar la nostra llista de premiats amb els vostres noms. Sabem que els nostres premis són humils, però al mateix temps de gran abast, universals, pel que fa als treballs i a les trajectòries que hi hem reconegut fins ara. Això, juntament amb la vostra complicitat, és el que més ens alegra l'ànima i ens satisfà, el que ens dona l'aliment necessari per continuar endavant amb el projecte. Gràcies per la vostra predisposició a ser amb nosaltres, per l'exquisida i diligent col·laboració en les diferents activitats que hem organitzat aquesta setmana en aquests 25 Premis d'Honor Vila de Pedreguer. Done per oberta l'edició d'enguany. Moltíssimes gràcies i benvinguts. Molt bona nit, moltes gràcies, senyor alcalde, portaveus dels grups municipals de Pedreguer, membres del jurat, exmembres, premiats, regidors i regidores de la Corporació Municipal i de la resta de la comarca. A totes i tots els presents, gràcies per la vostra assistència, per la vostra fidelitat i seguiment d'aquests premis que l'Ajuntament de Pedreguer atorga des de l'any 1992, any en què van commemorar, com ha dit el nostre alcalde, el bicentenari de la mort de l'arquitecte pedreguer Antoni Gilabert.
L'acte de cloenda d'aquella commemoració va ser precisament, com també ens ha recordat l'alcalde, el lliurament dels primers Premis d'Honor Vila de Pedreguer. Avui, 25 anys després, i coincidint amb el tercer centenari del naixement d'Antoni Gilabert, ens trobem ací per a iniciar el lliurament dels premis corresponents a la 25a edició. En aquella primera edició del 92, el jurat dels premis, format per Josep Maria Costa, Vicent Miquel Gilabert, Júlia González, Vicent Gilabert i Josep Maria Comes, ens van premiar les escoles de música de la Marina Alta, el Mere Cultural, Metges Sense Fronteres, a la Defensa de la Llibertat i la Solidaritat i l'Ajuntament d'Alcoi, al Mèrit Urbanístic pel projecte de rehabilitació i adequació del nucli antic de la ciutat. L'ambiciosa empresa, desenvolupada durant 1992, amb una sèrie d'activitats culturals i esportives per commemorar el bicentenari de la mort de l'arquitecte neoclàssic Antoni Gilabert, ens va deixar per al futur els Premis d'Honor Vila de Pedreguer. Entre d'altres activitats, es van dur a terme les següents: competicions esportives per a infants i per a persones adultes, col·locació en la casa de la plaça de Santa Marta, on previsiblement va néixer Antoni Gilabert, d'una placa commemorativa, creació i instal·lació d'un monòlit dedicat a l'arquitecte al carrer Ample, concerts a càrrec de la banda de música de Pedreguer a l'església de la Santa Creu, concert de música de l'època històrica d'Antoni Gilabert per la jove orquestra Joan Baptista Cabanilles del Gemesí, exposició de les obres més representatives d'Antoni Gilabert i una cloenda, com havíem comentat abans, que va consistir això, en el lliurament dels primers Premis d'Honor Vila de Pedreguer. Donarem pas ara al reconeixement de la labor que la senyora Paquibel Cerver Pérez ha dut a terme com a membre del jurat dels Premis d'Honor Vila de Pedreguer des de l'any 2012 fins al 2015. Arribats a aquest punt, l'any passat, vam voler recordar l'Ovidi a través d'un poema de Salvat Papaseit que parlava de l'amor i de la Mediterrània, una mar tan petita i alhora tan gran i present en les nostres vides. Enguany també volem l'amor i la mar. Per això llegirem un poema preciós de la mateixa Paquibel Cerver. Com les ones de la mar. Com les ones de la mar que besen l'arena en les nits de lluna plena. Tendra i dolça és la mà que acarona, entrellaçades les mans, un bes, tendre, llarg i suau, segella la complicitat del batec de tots dos cors. S'ha produït un encanteri. Enganxats per les xarxes de l'amor, els amants dansen més enllà dels estels, seguits de la fantasia i el ritual de la vida. Gràcies, Paquibel, per la teua dedicació, pel teu treball, per tant de temps i tota l'estima que durant aquests anys has dipositat en aquests premis. Demanem la presència de Paquibel. He de dir que no sabem si li podem lliurar la mètopa en aquest moment perquè hi ha hagut un accident d'última hora, però si no, ho farem al final. I ho farà el senyor Blai Josep Cerver Cerver, portaveu de Compromís a l'Ajuntament de Pedreguer. Gràcies. La veritat és que no esperava jo sentir-me, no? I ara això fa que, no sé si...
Bon dia i bona hora. Moltes gràcies a tota la corporació de l'Ajuntament per aquesta mètopa. Té igual si ve ara, que si no ve, que jo tinc igual, estic super desvenida. En primer lloc, moltes felicitats als guardonats d'aquest any. L'enhorabona a tots per la tasca que heu portat i porteu endavant i no defalliu. És molt important tot el que heu fet i esteu fent. Felicitar també i fer extensiu a tota la gent que al llarg d'aquests 25 anys han estat membres del jurat dels Premis Honors Vila de Pedreguera. Per la meva part, dir que ha estat un privilegi i un gran honor haver format part d'aquest jurat. Quan m'ho van proposar em vaig sentir molt afalagada que hagueren pensat en mi i, a més, les altres persones, membres del jurat, m'ho van posar molt i molt fàcil. Per això, ha estat un veritable plaer haver compartit, no vull dir reunions, ja que això sona com assumptes avorrits, sinó llargues i variades estones de conversa i intercanvi d'idees amb les meues companyes i companys com ara Arantxa Artola, Antònia Cerver, Josep Castelló, José Miguel Femenia, Maria Àngeles Sapena, Emili Portes, Antoni Gaià i Lluís Fornés. A tots vosaltres, moltes gràcies. A tots ells, vosaltres, agrair-vos de tot cor la bona disposició en tot moment i, per suposat, dir que he après moltes coses amb tots vosaltres i que això ho trobo a faltar. Però el que més em queda de tota aquesta experiència és que he guanyat uns grans amics i amigues, crec que per sempre més. Agrair també a la gent de la Casa de la Cultura, amb el Xavi al davant, la Josefa, el Joan, la Marisol i un llarg etcètera que hi ha allí, per la deferència que en tot moment heu posat les coses molt fàcil i molt fàcil en tots nosaltres. I per tot això i més, moltes gràcies per aquest detall. Ho torno a dir, perquè per a mi representa una gran distinció. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Paquibel. Moltes gràcies per la labor duta a terme durant aquests darrers 4 anys. Donem pas ara a l'habitual moment d'entreteniment. Enguany és el torn d'un grup compost per grans artistes, artistes que, a més, tenim el goig i el privilegi de tenir sempre a prop. Són un tresor, són onades, amb Xavier, Richard i Cristina Martí a la dolçaina, Àlex Velázquez al piano i Juan Vique a la percussió. Amb la màgia i la força que es caracteritza, envairan durant uns minuts les nostres ànimes per fer-nos somiar i fer venir les emocions, la música i els silencis, la paraula, les sensacions, les suggestions. És el moment del deler celestial i telúric. Tanquem o obrim els ulls, però relaxem el cos i l'esperit. Deixem passejar la pensa al lliure albir entre les notes de les ones. Per a tots nosaltres, el grup Onades.
bon dia. Moltíssimes gràcies per la vostra presència. Per al grup Onades és un honor, valga la redundància, estar així fent músiques en la 25a edició dels Premis d'Honor Vila de Pedreguer. Hem començat la nostra breu actuació pujant al Ralla. A nosaltres ens agrada pujar als cims per tal de veure en perspectiva. Suposa que els arquitectes, els grans arquitectes, els arquitectes consagrats, han de tenir aquesta habilitat, la de veure en distintes dimensions i en perspectiva. Ara, allò que em toca després era el nostre particular homenatge als dolçainers tradicionals que quan es trobaven, quan el dolçainer tradicional era una feina, era un ofici, quan es trobaven en els pobles, quasi sempre hi havia un poc de pic entre ells, però finalment acabaven en el bar. Això forma part de la nostra tradició, de la nostra cultura, de la nostra memòria històrica i de la nostra memòria musical. Estic convençuda que molts dels temes que feu els de la Gossa formaran part de la història musical d'una generació o dos o tres. I això és una de les coses més grans que li pot ocórrer a qualsevol grup de música. Ara farem la nostra particular versió del Cant de l'Enyor. És un arranjament del Xavi, del Cant de l'Enyor de Lluís Llach. Aquesta setmana han hagut molts motius per fer-la sonar a mode d'enyor. Ahir el dia commemoraven allò fatídic que és la violència de gènere. I quasi cada dia, encara que no se'n fa ressò de manera habitual, moltíssima gent es deixa la vida creuant el mar, buscant una vida digna, un futur, que allà on viuen no el tenen. I per tota aquesta gent, per totes les dones, per tots els refugiats que acaben morint o vivint en situacions molt complexes, fem aquest cant de l'enyor, però que també ens agradaria que, a banda del cant de l'enyor, fos un cant d'esperança. Un cant d'esperança per tal que no torne, que algun dia puguem parlar d'un malson, de que aquesta situació és un malson llunyà, i l'esperança de que no tornen a repetir-se situacions tan absolutament surreals com que condemnen a uns bombers per intentar salvar la vida de persones que només busquen això, viure amb dignitat. Moltíssimes gràcies. Thank you.
I ara sí que acabem, com no, amb la nostra particular versió també de la muixeranga del Gemesí. Moltíssimes gràcies al grup Onades. Ha sigut un goig escoltar a quatre grans mestres. Després d'aquesta estona per al somni, cal que despertem i ara sí, iniciem ja el lliurament dels 25ens Premis d'Honor Vila de Pedreguer. En primer lloc, es posarà els mèrits del guardonat en el 25è Premi d'Honor Vila de Pedreguer, el mèrit urbanístic o arquitectònic, el senyor Emili Portes Jiménez, membre del jurat. Bon dia.
Gràcies per vindre. Reunit el jurat dels Premis d'Honor Vila de Pedreguer, després de deliberar extensament sobre les diferents propostes presentades, és una manera de dir-ho, perquè no ens va costar molt, no? Este viatge no va ser molt difícil. Acordar concedir el 25è Premi d'Honor al Mèrit Arquitectònic a l'arquitecte José Luis Romany Aranda per la seva llarga i fructífera tasca professional que ha recorregut des dels anys 50 els camins de la transformació del paisatge urbà, sabent sempre que el que cal és habitar el territori amb respecte i subtilesa. La seva obra recull els conceptes bàsics de l'arquitectura i l'urbanisme, sense pretensions mediàtiques, però amb solucions encaixades primer en els aspectes urbanístics i després en el propi acte edilici. Nascut a Dénia, el 1921, és arquitecte per l'Escola d'Arquitectura de Madrid, l'any 1953, data en la que inicia la seva trajectòria professional amb estudi propi. Aquesta etapa inicial es marca pel treball per a la constructora benèfica El Hogar de l'Empleado. La seva tasca consisteix en projectar i construir habitatges econòmics. Entre els diferents premis destaca el Premi Nacional d'Arquitectura al 1954, junt amb Francisco Javier Sáenz de Oiza i en col·laboració amb Jorge Oteiza. De les seues obres, menció especial pot ser els poblats en el Batán, en la Puerta de l'Àngel i en l'Arroyo de l'Olivar, en Madrid. El projecte de la capella del Camí de Santiago, per la que és guardonat amb l'anomenat Premi Nacional d'Arquitectura, habitatges en Carabanchel Alt, en Madrid, la Ciutat Horizontal, en Madrid, l'ordenació del Monte del Serrallo, en Granada, el poble dirigit de Fuencarral. El que es pot dir de l'arquitecte José Luis Romany Aranda, sense cap dubte, és que la seva trajectòria professional de més de 63 anys li ha permès veure totes les transformacions de la societat fins ara, i el que és més important, participar en elles. A més, amb contínues col·laboracions amb companys que li permeten desenvolupar el seu projecte sempre amb més d'una visió del projecte. Tot i l'important volum de les obres que projecta, és capaç d'obtindre resultats de gran pulcritud i marcada plàstica. Coneixedor del canvi de l'arquitectura en els moviments moderns, recull els conceptes i els trasllada a la seva obra donant-los caràcter propi. És fonamental anomenar el treball que fa als estius de 1971 i 1972, recollint l'arquitectura popular de la Marina Alta, del que ja fa 45 anys, quasi res, i és que els seus 95 anys sempre donen xifres grosses. Aquest recull d'informació d'aquells estius fets de manera personal i sense cap idea de publicitat s'ha convertit en un referent en la història de l'arquitectura tradicional de la nostra comarca. Té nombroses publicacions arrel de la seva obra d'habitatges, tant en revistes professionals, llibres especialitzats d'arquitectura i publicacions de l'administració. Segueix vivint a Madrid i passa els estius a la Marina Alta, com tota la vida, per molts anys més. Moltíssimes gràcies, Emili. Lliurarà el premi la senyora Yolanda Miralles Costa, regidora del PP a l'Ajuntament de Pedreguer, i demanem la presència a l'escenari, per favor, del senyor Josep Ivars, que recollirà el premi en representació del senyor José Luis Romany Aranda. Del ja company José Luis Romany Aranda. No me'l donen a mi, ja me l'han donat una altra volta. Ell no pot estar aquí, ho comprendreu en les paraules que ha dit Emili Porta, és ja comprensible de per què no pot estar aquí. L'home té 95 anys, a pesar que es conserva molt bé física i intel·lectualment, però passa mig any
quan l'estiu i part de la tardor el passa en el seu hort, en la seva casa de l'Hort de Polar, i el resta de l'any està en Madrid, on a pesar que fa més fred, ell troba que està millor acondicionat a la casa on viu i el fred és diferent de l'humitat de l'Hort de Polar. Jo sé que ell no parlaria mai de la seva obra en públic, és una persona sumament modesta i per tant a mi sí em toca parlar un poquet d'una part de la seva obra, aquella en la qual investiga sobre l'arquitectura popular de la Marina Alta. Ell és un pou de sorpreses perquè sempre està, quan et conta coses que t'il·lustren el que t'havia dit antes, i per tant, quan parles amb ell sempre vas adquirint una sèrie de coneixements. El que vaig a dir ara m'ho va dir fa 7 o 8 dies quan estava preparant el treball. Ell realment comença a preparar, a estudiar aquesta arquitectura de la nostra comarca en l'any 68. Jo tenia 14 anys aleshores. I se ho deixa i l'any 71 reprèn el treball. I fins a l'any 75, tots els estius, en els mesos de vacances que tenia, es dedica a mesurar, fotografiar, dibuixar aquesta arquitectura tan nostra. A l'estiu realitzava el treball, però després el tenia que rematar en el seu despatx de Madrid. Què és el que pretenia José Luis en aquell treball tan desorbitat, de tant esforç? Doncs ell és un enamorat de la bona arquitectura i també de l'arquitectura rural o popular, aquella arquitectura que és més vertadera que la que fem els arquitectes en general. Ell pretenia recuperar aquesta arquitectura, mostrar aquesta arquitectura que ell considerava molt valuosa, però alhora volia fer un corpus, un manual de detalls arquitectònics per a aquells que volien reutilitzar-los en la construcció d'una casa de nova planta. Transmetre aquestes característiques de l'arquitectura que ell també coneixia. El projecte no el finalitza. La veritat és que té un treball impressionant, però no li ha donat forma de publicació. Tampoc el va acabar, també hi havia més edificis que analitzar. És un treball per a una persona soles, jo diria que massa ambiciós i massa costós, massa esgotador. Passat-te 6 estius treballant sobre aquesta arquitectura, plega un moment que agota. Però també hi havia altres murs que se posaven davant. És un meticulós, un perfeccionista del dibuix. Per tant, el que a un altre senyor li pot costar un temps determinat, a ell li costava moltíssimes voltes més. Però també tenia, segons en compte ell, es va trobar en un altre problema. D'un any per l'altre, les cases que ell havia dibuixat havien perdut els seus valors, s'havien reformat d'una forma poc respectuosa. No tenia, plega un moment, que deia perdre els al·licients. Pretendria segurament continuar l'any següent, ho va deixar, fins que el treball no va arribar a bon cap. Però ell ha conservat tot aquest treball en sa casa. No sols ha conservat, ha ben conservat. A mi, en l'estiu del 2004, en una de les cases, en una de les visites que li feia a sa casa de l'Hort de Morán, de l'Hort de Polar, li vaig portar un llibre que havia publicat junt amb Toni Espinós sobre Riubraus, publicat per la Fundació Cilde de Riubraus, sobre Riubraus de la comarca. Jo trobo que en aquest moment es va obrir un poc i em va ensenyar
part d'eixe treball majestuós que ell havia fet. Em va ensenyar les fotos, no em va ensenyar els planos, tot el treball de camp, de dibuixos, alçaments, me'l va ensenyar més avant. Jo vaig intuir que allò tenia un gran valor documental. Per un costat, enllaçava en altres treballs fets en els anys 20 del segle, del segle XX, consones que fa Baislin i Lambert. Ell enllaça a aquests senyors, ompli un gran buit. Però és que, a més, un dels grans valors, a banda del valor d'analitzar l'arquitectura de la comarca, uns altres dels grans valors és que, probablement casualitat, retrata un moment en què la nostra cultura finalitza i ens comença una nova. Finalitza el temps en què la societat viu en el camp, el que té una cultura, el que té una forma de treballar, una forma de construir. Ell ho retrata. Si veieu les seves fotos, veureu una certa decadència en totes les cases, en totes les cases que ell analitza. No sóc l'únic que va intuir el valor ni el va reconèixer. Les gestions que van fer en l'administració valenciana van arribar immediatament a bon port. Fruit d'aquestes gestions són tres exposicions, una de l'any 2006, titulada 10 cases, una arquitectura popular de la Marina Alta. Totes les exposicions han tingut el seu catàleg. L'any següent, 2007, Raïz, construcció i vida, exposició exposta en la Fundació Xirilla Soriano, i enguany, en Dénia, José Luis, una mirada de l'arquitectura popular de la Marina Alta. És probable que indirectament està postreta a la llum d'una documentació que dormia, ben dormida, ben protegida, avall ha sigut també la que ha propiciat el premi. Ell no és massa expressiu, però jo sé que està contentíssim. I entre mi, que dona les gràcies als membres de la corporació, als membres del jurat i al poble de Pedreguer en general. Moltíssimes gràcies per la vostra presència. Moltes gràcies, senyor Josep Ibars, per ajudar-nos, per conduir-nos fins al cor, fins al geni de José Luis Romaní. A continuació, la senyora Marga Pérez Estrada, membre del jurat, ens exposarà els motius pels quals el jurat dels premis ha atorgat el 25è Premi d'Honor Vila de Pedreguer al Mèrit Cultural a la Gossa Sorda. Reunit el jurat dels Premis d'Honor Vila de Pedreguer, després de deliberar extensament sobre les diferents propostes presentades, acordà concedir el 25è Premi d'Honor al Mèrit Cultural al grup musical La Gossa Sorda per la seva llarga i referencial trajectòria de defensa de la llengua i la cultura valencianes a través de la música durant més de 15 anys. La inclusió d'instruments i ritmes tradicionalment valencians en les seves cançons ha anat sempre acompanyada d'una preocupació pels problemes socials, polítics, econòmics, urbanístics o agraris que han causat inquietud al poble valencià des de fa dècades. Començaren l'any 1997 a Pego, però amb persones provenients de diferents pobles de la Marina Alta i la Safor. Feren el seu primer concert 2 anys després, i el 2001 treuen la primera maqueta, en la qual guanyen el concurs de rock en valencià del Consell de la Joventut. En l'arribada del primer disc, Vigila, s'obrin camí cap a altres indrets de l'àmbit lingüístic català i guanyen el Premi Promocions del 2003 de Ràdio Nova i en la cançó Senyor Pirotècnic, el Premi Esclat.
El molt celebrat disc Garrotades de l'any 2006 es converteix en un dels grups més actius dins del panorama musical en català, amb cançons com Vall de Rojos, Garrotades o La Guàrdia. Comencen a actuar al País Basc, Catalunya, les Illes, Galícia o Madrid. Saó aplega el 2008 i amb ell s'obrin a altres sonoritats i ritmes com el reggae, la rumba, el hardcore, sense oblidar el seu compromís en la llengua i la terra. Inclouen cançons com Calmars mullats o Quina calitja. El 2010 estrenen L'últim heretge i el 2014 el que seria l'últim àlbum, La polseguera, també de la mà del seu inseparable productor Jaume Faraix d'Estudis Tesla de Dénia. Les seues cançons mesclen ska, rock, reggae i punk amb la utilització de molts ritmes mediterranis i altres influències. Les lletres ataquen els fonaments del sistema, la injustícia de l'ordre social i mundial actual, defensen la lluita per salvar el País Valencià i censuren el consumisme, la corrupció política, la crisi econòmica i l'integrisme religiós. A més, han situat al debat públic temàtiques com la bombolla immobiliària, la precarietat laboral, la diàspora juvenil o la destrucció del territori, especialment a la Marina, tot mitjançant unes lletres que s'han fet analitzar fins i tot en l'àmbit acadèmic. Han bastit una discografia potent, utilitzant instruments tradicionals com la dolçaina, l'acordió o la percussió ètnica en general, i d'altres hi ha molts presents en la nostra geografia com trompetes i trombons. Després de la presentació de La polseguera, anunciaren la retirada en la gira anomenada L'última volta, que va passar per grans escenaris com la plaça de Bous de València, Algira o Xàtiva, llocs vetats per a ells fins aleshores. Actuen també al Vinyarroc, la Mercè, la Bretanya Francesa, etc. Finalment, al llarg de l'any 2016, anunciaren els últims concerts de comiat, acabant a Pego, l'última a Terres Valencianes, el passat 18 de juny, una nit inoblidable. Però quedava el Japó, on participaren en un gran festival, el Fujirock, essent aquest el seu veritable últim concert. Servisca també aquest premi per recordar i retre homenatge al gran Jordi Oltra, membre fundador de La Gossa Sorda, persona incansable i autor de la lletra i la música de cançons com La Lluna Guerrillera, Cada dia, Brut Sangonera o Vall de Rojos, i que malauradament ens deixà fa quasi 2 anys. Han dit adéu als concerts, però queden les cançons, els missatges i la contribució que han fet a la pluja d'idees i de lluites, a la tempesta ciutadana. A més, poden tindre la satisfacció d'haver rebut l'afecte i el reconeixement d'un públic nombrós i fidel que s'escampa per tot arreu. Llarga vida a les cançons de La Gossa Sorda. Moltíssimes gràcies, Marga. Lliurarà el premi el senyor Guillermo Salvador Ballester, portaveu del PSPB a l'Ajuntament de Pedreguer, demanant la presència a l'escenari dels senyors Josep Nadal Cendra, Edu Torrents, Pere Joan Pons i Àlex Seguí, tots membres de La Gossa Sorda. Bé, moltes gràcies. És un autèntic honor per a La Gossa Sorda
que del poble de Pedreguer se generen recordant de vosaltres en estos premis Vila de Pedreguer. Ahir estava intentant pensar quantes voltes havien tocat a Pedreguer, perquè ho vam dir ahir a la xerrada, no? Que és com que sempre està molt bé que se'n recorden de tu i més si se'n recorden a casa, i encara que nosaltres som, no hagut mai, som de Pego, i hi ha hagut d'altres pobles, no hi ha hagut mai ningú que fora de Pedreguer, però sí que és veritat que Pedreguer ha sigut com un segon poble, a més, amb tantes concerts que hem fet, segurament seria, després de Pego, el poble que més concerts ha fet. I jo comptava i me n'eixien 7, i resulta que després, quan he entrat a esta sala, dic, ah, no, així també hem tocat, som com a mínim 8. I és molt possible que en siguem més de 8, els concerts que hem fet a Pedreguer. I res, dir que estem molt contents de que el poble de Pedreguer s'hagi recordat de nosaltres, perquè també és un poble que nosaltres des de ben jovenets l'hem reconegut per algunes coses importants, molt importants, que després hem intentat plasmar en la Gossa Sorda, com és la defensa de la cultura musical i la defensa de la cultura pròpia, i aquestes dues coses que ha tingut Pedreguer, que des de Pego sempre hem tingut una miqueta d'enveja sana, no? I que per això estem molt contents que se'n recordeu de nosaltres avui. Simplement dir per acabar que des de que la Gossa Sorda, des del principi que van començar fent concertets per així la comarca fins que vam arribar ara fa uns mesos a fer l'últim concert en el Fuji Rock de Japó, la nostra filosofia sempre ha sigut la mateixa, i era intentar expressar allò que portaven dins i intentar expressar-ho a la forma que ho farien uns jovens que havien nascut i havien viscut en la Marina Alta de principis del segle XXI. Eixa va ser la nostra manera d'intentar fer les coses sense tampoc intentar endevinar cap a on havien d'anar les tendències musicals o estilístiques, ni tampoc pensar massa què és el que volia, què és el que li agradava a la gent, sinó sempre hem fet el que ens ha donat la gana i m'ho han passat de puta mare, i fins ací va arribar este fantàstic somni, este fantàstic viatge que va ser la Gossa Sorda. Moltes gràcies al poble de Pedreguer. Gràcies, senyor Josep Nadal, Edu Torrents, Pere Joan Pons i Salvador, i Àlex Seguí. Finalment, la senyora Maria Àngeles Sapena Fornés, membre del jurat, ens exposarà els mèrits de Proemite, ONG que ha obtingut enguany el Premi a la Solidaritat i a la Defensa de les Llibertats. Reunit el jurat dels Premis d'Honor Vila de Pedreguer, després de deliberar extensament sobre les diferents propostes presentades, acordar concedir el 25è Premi d'Honor a la Defensa de les Llibertats i la Solidaritat a Proemite per la tasca humanitària en la crisi dels refugiats, principalment en l'ajuda i salvament marítim de les persones que, fugint de països en guerra i de conflictes bèl·lics, arriben a la isla gregues, especialment a Lesbos. Proemite és una associació sense ànim de lucre que naix l'any 2015 en resposta a la catàstrofe humanitària en el Mediterrani, on milers de refugiats i immigrants es juguen la vida en el mar per poder arribar a la costa europea. Comença a gestar-se com a tal quan la fotografia del xiquet Island, mort en la costa de Turquia, va donar la volta al món. Es conforma al parc de bombers de Mairena del Jarafe, Sevilla, sent els seus fundadors José Antonio Reina, José Pastor i Manuel Blanco. En l'actualitat, l'equip de professionals que ajuden de forma voluntària està constituït per bombers, bussejadors, nedadors de rescat, socorristes i personal sanitari. Cada vegada que s'incorpora un nou membre al projecte, rep formació teòrica i pràctica per tal de construir un equip professional de les emergències. La seva activitat es desenvolupa principalment a Lesbos, aquesta xicoteta illa grega de només 1.632 quilòmetres quadrats,
És allí on reben a la majoria de persones que fugen de la guerra i de llocs en conflicte. Provenen de països com Síria, Afganistan, Iraq, Pakistan o Iran. La distància entre Turquia i Lesbos és només de 20 quilòmetres, però es converteix en la part més perillosa del viatge per l'alt risc de naufragi. És rellevant que molts dels refugiats la primera vegada que veuen la mar és quan s'embarquen. I és, precisament, aquests tipus d'aparells els que plens de gom a gom i sense cap seguretat acaben volcant. Poden estar a 4 o a 5 metres de la vora, però els jupetins salvavides, facilitats per les màfies, es fan de lastre. Els que aconsegueixen arribar ho fan malmesos, en hipotèrmies, lesions de caminar per les muntanyes i casos més greus com atacs epilèptics o de cor. No obstant això, les pitjors lesions són les que no es veuen. Són les lesions psicològiques produïdes per els traumes viscuts durant el viatge. Algunes persones arriben fins i tot en estat de xoc. Xiquets, nadons i persones majors són els més vulnerables. Proemeit és l'acte de la immediatesa. És la resposta al fracàs polític. Treballen organitzats en grups. Uns ixen a la mar en la barca de rescat. Els altres proporcionen ajuda a refugiats en el desembarcament. Han donat suport de seguretat a milers de persones que viatjaven en bots salvavides i rescats directes a altres que anaven a la deriva, al desorientar-se durant la nit o simplement es mancava gasolina. Però també la seva tasca a peu de platja, oferint un servei de primers auxilis preparats amb mantes d'emergència, roba seca, té i menjar. Al mateix temps, porten endavant la conscienciació sobre aquesta problemàtica en quant a la protecció dels drets de prestar assistència humanitària. Per aquesta qüestió, han estat al Parlament Europeu, explicant la necessitat de que el voluntariat de les ONGs puguin ajudar amb uns mínims de garanties legals. La seva financiació són els donatius de particulars, d'amics i les seues pròpies butxaques, però, principalment, el seu temps. Per desplaçar-se fins allí, aprofiten les vacances i els canvis de guàrdia en els seus companys. Segons ACNUR, estaríem davant la pitjor crisi humanitària des de la Segona Guerra Mundial. Més d'un milió de persones han arribat a Grècia per mar. I el pitjor és que continuaran arribant mentre no es solucione el problema en el seu origen. En paraules de Reina, per més altes que construïsquen les barreres, eixa població desesperada sempre intentarà saltar-les. El ressò d'aquesta frase cobra ara una especial força. I per últim, vaja també el nostre record a tots els islands, aquells que les seues vides, interessos i drets es van perdre en una platja turca. Moltes gràcies, Maria Àngeles, pels teus arguments, per les teues paraules. Lliurarà el premi el senyor David Prats Fornés, portaveu de la CUP a l'Ajuntament de Pedreguer. Recullen el premi els senyors Àudric Pons i Miquel Muro, tots dos socorristes de Proemei. Mi compañero Aldric y yo tenemos que ser sinceros y deciros que cuando se nos dijo que nos habían invitado a Pedreguer, no sabíamos dónde estaba Pedreguer.
A día de hoy os podemos decir que de aquí a la semana que viene media Sevilla sabrá ya de la generosidad, de la belleza y de la implicación de este pueblo. De verdad, de corazón, jamás habíamos estado ni él ni yo en un pueblo en el que se nos hubiera acogido con tal cariño. Así que por ese sentido, muchas gracias. Contándoos un poco qué es ProEMAI, lo ha explicado ya la compañera perfectamente. ProEMAI es un equipo de rescate que desde 2015 ha estado en la costa de Lesbos. El problema que tiene ahora es que ha estado trabajando hasta agosto con una barca de recreo, una barca normal, y gracias a donaciones de particulares como nosotros ha podido construir un barco especial para el rescate. ¿Por qué ese barco no está ahora cubriendo la costa del Egeo y ayudando a que las personas crucen garantizándoles la seguridad? Pues ahora mismo no está allí porque le falta electrónica y le falta dos motores. Mi compañero tiene 26 años, estudia publicidad, yo tengo la misma edad, estudio periodismo, y de verdad os digo que daríamos todo lo que tenemos porque lo único que pedimos es poder estar en el agua ayudando a esas personas. O sea, no queremos, no necesitamos ni remuneración económica ni reconocimiento de la gente. Es la impotencia del sentir, el saber que tú puedes estar ahí, saber que puedes evitar muchas situaciones de las que están pasando y no poder hacerlo simplemente porque no tienes los recursos económicos suficientes. Así good, un placer ser estos días amb tots vosaltres, un verdader plaer. Qué rápido ha aprendido, ¿eh? Las guerras continuarán mientras sigui més important el color de la pell que els colors dels ulls. Bob Marley. No teniu per què, però ho feis. Des de l'any 92, ja fa 25 anys, esteu fent l'encomaniable tasca de reconèixer l'esforç i la trajectòria dels que, com nosaltres, lluiten per salvaguardar la integritat física i la llibertat de les persones. Aquesta gran mostra d'ètica i de moralitat us deixa en una posició molt alta en el rànquing dels ciutadans del món. És un honor i un privilegi poder rebre aquest premi a la solidaritat que ens concedeix aquest il·lustríssim Ajuntament de Pedreguer. Ens han commocionat l'hospitalitat que té aquest poble. Miquel i jo vam fer 781 quilòmetres i mai ens haguéssim imaginat un recebiment i una atenció tan càlida, tan afectuosa i tan entranyable com les que ens han mostrat aquest meravellós jurat. Il·lustríssim alcalde de Pedreguer, pot estar ben orgullós del seu poble. Aquí ens hem sentit com a casa. En el nostre propi nom i amb el nom de ProEMAI, sapigueu que ens tornem a casa una mica més curtits, una mica més enriquits i, sense cap dubte, una mica més enamorats. Perdonar pel robatori, però ens portem un trosset de Pedreguer en els nostres cors. Moltes gràcies. Senyor alcalde, pot venir un moment cap aquí? No està. Posa't en mig. Seguiré en castellano para que mi amigo Micael no pierda detalle. Señor alcalde, le vamos a hacer entrega de una camiseta de ProEMAI. Esta camiseta no es nueva, esta camiseta está usada. Esta camiseta se ha sumergido en aguas del Egeo y ha visto cómo miles de personas se subían a un bote de goma e intentaban tener una vida mejor. Llevar esta camiseta en la isla de Lesbos supone pertenecer al grupo de rescate de locos que lo dejaron todo atrás y se metieron en las aguas gélidas del Egeo durante el invierno. Esta camiseta es símbolo, como nos llama la prensa aquí en España, de ser miembro de los Ángeles del Mar.
Así que, desde hoy en adelante, el pueblo de Pedreguer es miembro honorífico de PROEMAI. Muchísimas gracias. Moltes gràcies, senyor Àudric Pont, senyor Miquel Muro, pel regal, que no està el regal puntual d'avui, sinó que ens el feu cada dia. Enhorabona a tots els premiats. Gràcies per l'inestimable treball que dueu a terme dia a dia. Moltes gràcies a totes, a tots, per la vostra assistència i pel vostre interès i fidelitat un any més. En les paraules de cloenda que ens dirigirà el senyor Sergi Ferrús, alcalde de Pedreguer, i en l'acompanyament musical del grup Onades, que ens interpretarà un Pepe Tono molt màgic, donarem per clos aquest acte de lliurament dels 25ens Premis d'Honor Vila de Pedreguer. Molt bon dia i sigueu molt feliços. Bé. Correspon cloure també aquestes 25ens Premis d'Honor Vila de Pedreguer, amb aquest últim detall de PROEMAI. Moltes gràcies i emociona tot el que feu per aquestes persones que intenten arribar, com ha dit Cristina, a tindre una vida més digna. Bé, només em queda agrair al jurat, Lluís, Maria Àngeles, Emili, Marga, Toni, moltes gràcies per la vostra tasca. Als premiats, un honor que formeu part de la llista de premiats de Pedreguer. L'arquitecte ja va vindre, ens va visitar, li trasllades Josep, altra vegada la nostra estima. A la gossa sorda, quan torneu, aviseu. I també moltes gràcies per dedicar aquesta cançó a la meva quinta, a la Pol Seguera, és la quinta de Pedreguer. Moltes gràcies per dedicar la cançó. I a PROEMAI, moltes gràcies també per el detall que heu tingut de declarar a Pedreguer, Los Ángeles del Mar. Només em queda també recordar a tot el poble, a tota la societat pedreguera. Ahir era 25N, avui torna a ser 25N i tots els dies són 25N perquè la violència de gènere està present durant els 365 dies de l'any. Per això recordem i fem força des del nostre poble, perquè sé que ho farem, que un no és no i res més. Ara després recordeu que fins al 29 de novembre estan les exposicions encara, ara ve la tertúlia que també esperem estar xerrant de les experiències interessants dels premiats. Moltes gràcies i fins l'any que ve i molts anys. Moltes gràcies. Thank you.